Amb la voluntat de traslladar les aules de l'escola, que reben el nom de diferents autors de la literatura infantil i juvenil, a diferents punts emblemàtics de la ciutat, ha nascut el projecte Reus Ciutat de Conte, que donarà a conèixer diferents autors de la mà dels alumnes de l'escola Els Ganxets de Reus. Una iniciativa impulsada per l'AMPA i l'escola Els Ganxets i subvencionada per l'Ajuntament de Reus en el marc del model d'educació 360, que vol fomentar la relació entre els agents de la comunitat educativa i connectar l'escola amb les entitats de la ciutat. També tenim en compte que els projectes fomentin la relació, la interdependència entre agents de la comunitat educativa i precisament jo crec que aquest és un dels punts claus. Aquesta connexió entre temps lectiu i temps no lectiu, entre el dins i el fora, el que passa a l'escola i el que passa en l'àmbit comunitari, que connecti l'escola amb les entitats, amb col·lectius, per tant estem molt contents. Que volem que l'ADN ganxet, que diem nosaltres, es canvi per tota la ciutat, amb trets d'identitat com són el gust per la lectura, que li donem moltíssima importància des de l'escola, els valors, la coeducació, aquesta mirada positiva i motivadora que faran gaudir a tothom qui vingui a veure aquest projecte. El projecte consisteix a dur a terme diferents jornades i cadascuna anirà dedicada a un o a diversos dels autors que donen nom a cada aula de l'escola. Els anfitrions de la jornada seran els alumnes. Es tracta de diferents jornades on els anfitrions són cada aula, o sigui, un dia seran els nens de P3, els altres dies els nens de P4. Llavors, ells seran els anfitrions d'aquella jornada. Les hem plantejat amb els diferents autors en diferents espais de la ciutat. Les jornades es vincularan amb diferents arts escèniques com música, dansa o expressió artística i es duran a terme els dissabtes del mes de març.